tot arreu. Qualsevol cosa et pot proporcionar idees. Només cal estar alerta a una cosa que sents, per exemple, una conversa, algú que veus en el metro. Us estic dient situacions que m'han passat a mi, és a dir, que, per exemple, anant en el metro, se'm va ocórrer tota una novel·la de 800 pàgines que és Anoche soñé contigo, que no vol dir que se m'acudeix tot allà, però la idea inicial surt d'una dona que vaig veure al metro i tot el que jo em vaig imaginar d'ella. O, per exemple, pot sortir d'una imatge. La meva família i l'Àngel, un llibre que tinc per nens i nenes, surt d'una imatge, d'una felicitació de Nadal. O d'una, per exemple, d'un record, com Cul de Sac, que és el record d'un alumne meu que va tenir un accident de moto. O d'una cosa que llegeixes al diari. El diari em proporciona moltes idees, moltes, moltíssimes. Per exemple, Dos cavalls surt d'una notícia del diari, Ets galàctica surt d'una notícia del diari, també part de El rastre brillant del cargol, que és una de les meves últimes novel·les, perquè tenia la idea de fer una novel·la sobre un personatge que tingués Asperger, però a la vegada vaig veure una notícia del diari que em va donar idea per com acabar de redonir la novel·la. Per mi els meus referents eren la Carme Riera, la Mercè Rodoreda, aquests eren els dos meus referents. També m'agradava moltíssim Cortázar. I pel que fa a novel·la juvenil, potser un dels referents que tenia era la Selma Lagerlöf, una autora sueca que va escriure El meravellós viatge de Nils Holgersson a través de Suècia. El primer que vaig escriure va ser Busco una mare, perquè justament aquest sí que parteix d'una situació real, encara que després la història és inventada, però parteix d'una situació real perquè la meva filla tenia dos bessons, ara ja, en aquell moment tenien 2 anys, ara ja en tenen 14, i van adoptar una nena a Bolívia. Aquesta nena és la Mariona, la meva neta, va venir aquí 3 mesos, ara ja té 12 anys, i en aquell moment li vaig voler fer un llibre per ella que explicés una mica la il·lusió amb la que l'esperàvem i les ganes que teníem de que arribés. I després, quan el meu fill va adoptar el Solomon, que és també el seu fill petit perquè té 2 filles més grans, i després va adoptar un nen a Etiòpia, vaig decidir que volia fer el mateix d'una altra manera, esclar, però vull dir, vaig partir de 2 vivències en cada cas per explicar una història que per mi té unes connotacions emocionals molt importants. I era també una mena de regalar als meus nets, de dir-los, bueno, doncs, realment teníem moltes ganes que arribéssiu. Bueno, no sé, suposo que perquè he connectat amb la gent jove. Jo tinc la sensació que els llibres que... Bueno, tinc la sensació, tinc la certesa, perquè cada vegada que vaig a fer xerrades a instituts, la majoria de gent jove em diuen que els hi han agradat que els hi ha agradat el llibre que han llegit. Per tant, crec que tinc la capacitat per connectar amb la gent jove. De fet, jo m'ho passo molt bé escrivint per gent jove. Em torno a sentir... retrocedeixo en el temps i em torno a sentir adolescent. Doncs surt d'un record. Abans deia que les novel·les poden sortir d'una cosa que llegeixes, d'una conversa, d'una imatge, d'una situació viscuda. Doncs això, la Carlota surt d'un record. Un record de com era jo quan tenia 14 anys, que era una persona inquieta, amb ganes de fer moltes coses, extrovertida, i d'aquesta manera creu la Carlota. Va ser idees que em van anar sortint, perquè, de fet, la Carlota, els 2 primers llibres de la Carlota són 2 novel·les, Així és la vida de Carlota i Ets galàctica de Carlota. I quan vaig decidir que volia escriure un llibre sobre feminisme per gent jove, vaig començar-lo a escriure des de mi i vaig veure que quedava molt avorrit.
I aleshores se'm va ocórrer que en comptes d'escriure des de la meva òptica, el podia escriure des de l'òptica d'una noia jove i vaig decidir agafar la Carlota. I així va néixer el diari Lila de la Carlota. I a partir d'aquí em van anar sortint idees del diari vermell de la Carlota, que és el de sexualitat, d'aquí vaig passar el diari blau de la Carlota, que és el de violència, després va ser el diari groc de la Carlota, el de drogues, i després el diari taronja de la Carlota, que és el d'immigració i drets humans. Però no hi havia cap idea prèvia de fer tots aquests diaris, va ser que un va portar l'altre. Volia escriure un llibre, un nou diari de la Carlota, però passa una cosa, que actualment les editorials estan, bueno, ja fa temps que estan molt malament, i ara no són els editors els que decideixen què es publica, sinó que són els comercials. I quan els vaig dir el tema del nou llibre de la Carlota, no els va agradar, perquè era un llibre sobre el dol, que el penso escriure, però potser no des de la Carlota, el penso escriure d'una altra manera. Clar, el dol no és només el dol perquè se'n mor una persona. El dol és que en vivim cada dia petits dols, o grans dols, des de que perdis l'amistat d'una amiga fins que et deixi un nòvio, fins que, petit dol, et surti un gra just en el moment en què tens una festa i volies estar millor. I per tant, per mi, el dol era un tema important, però a ells els semblava que comercialment no era un tema que pogués funcionar. I per tant, van dir que no, jo no l'he escrit, però crec que algun dia escriuré algun llibre sobre els dols. En el nostre país, així com als països anglosaxons, la literatura infantil i juvenil es considera una literatura igual que la literatura d'adults, aquí no. I per tant, si fas literatura infantil i juvenil, ets una escriptora de segona. Però, bueno, què hi farem? De fet, aquí no hi ha hagut tradició de literatura infantil i juvenil. N'hi ha hagut molt poca. Per exemple, durant la dictadura no n'hi va haver. No hi havia literatura. Nosaltres, quan jo era jove, jo llegia llibres que venien d'altres països, venien d'Anglaterra, molts. El Guillermo, per exemple, Guillem, que ara hi és en català, però que en aquell moment només hi era en castellà. Aquest que us dic de la Selma Lagerlöf, el Tom Sawyer. Hi havia tota la literatura juvenil que llegíem, tota, era estrangera. No hi havia literatura juvenil aquí. I aleshores, quan aquí ha començat a sortir la literatura juvenil, jo crec que s'ha vist amb menys preu, com una parenta pobra de la literatura. Hi ha hagut evolució, esclar, perquè escrivint, escriure és com qualsevol altra activitat, quan més ho fas, més pots anar aprenent. I és veritat que la primera novel·la que vaig escriure la vaig escriure sense tenir ni idea de com s'escrivia una novel·la, però després, a mesura que n'he anat escrivint, que m'he anat fixant més a com construïen els altres les seves novel·les, que m'he preocupat més de l'estil, he anat millorant, segur, segur. Segur que han canviat les meves obres. Jo me n'adono que ara les planifico bé, sé quina estructura vull que tinguin, i després quan les reviso moltíssim, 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 sé quines coses d'estil vull tocar, sé com reviso la puntuació, com reviso... Per exemple, l'última correcció que faig, la faig llegint tota la novel·la en veu alta. Clar, ho faig a trossets perquè si no seria impossible. Però llegint m'acabo d'adonar de si alguna frase no funciona bé, etc. O sigui que sí, han millorat, esclar. Jo, a veure, com tu dius, ja fa molts anys que estic compromesa amb la política. Una altra cosa és que jo no hagués tingut mai la voluntat ni la necessitat d'estar a primera fila. I de fet no l'havia tinguda. Per mi la meva lluita política, social, feminista, ja estava bé com estava, amb organitzacions, fent coses del dia a dia, escrivint, perquè clar, escrivint també puc canviar les idees de la gent. I fa, no me'n recordo, en 3 anys que em van demanar si volia anar a les llistes d'iniciativa al Parlament Europeu, els vaig dir que sí, però era el final, era un lloc purament simbòlic. Després em van demanar si volia anar a les llistes de Barcelona en Comú i també anava a un lloc simbòlic al final. Però ara l'estiu passat em van trucar per demanar-me si volia anar a les llistes de Catalunya Sí que es Pot, però aquest cop no em demanaven que anés a un lloc simbòlic, sinó a un dels primers llocs
de manera que tenia moltes possibilitats de sortir. Al final em van dir que seria el número 2 i vaig dir que sí, tot i que m'ho vaig haver de pensar bastant perquè no havia pensat mai dedicar-me a la política, però vaig pensar sobretot que les dones ens queixem molt quan no hi ha dones en un lloc i que si una vegada que em plantejava una cosa així, jo deia que no, era com fallar-los totes les dones. I aleshores vaig dir que sí. No n'estava absolutament segura, però vaig dir que sí per compromís amb les dones. I també perquè era una manera de defensar les meves idees des d'una altra òptica. I ara que ja estic en plena activitat parlamentària, estic molt contenta d'haver-ho acceptat, perquè tinc moltíssima feina, vaig molt de boli, quasi no tinc temps de dormir, però és una feina que m'agrada molt i en la qual penso que puc fer algunes coses. Jo crec que el significat ve a ser el mateix que sempre, el que passa que les lluites cada vegada són diferents, evolucionen, perquè també evoluciona el patriarcat. Per mi el feminisme és voler la igualtat, que les dones tinguin els mateixos drets, exactament els mateixos drets que els homes, i que puguin fer exactament les mateixes coses que fan els homes. I per tant, la lluita que portaven les sufragistes, per exemple, era pel vot. Nosaltres ara ja no lluitem pel vot, lluitem per altres coses, perquè això ja ens ho van aconseguir les anteriors. Per això per mi és molt important, quan la gent creu que ja està superat tot, i no és cert, encara queden moltes coses per les quals lluitar, jo crec que és important recordar que moltes dones abans que nosaltres van lluitar perquè nosaltres poguéssim fer tot el que hem fet, perquè clar, abans van lluitar dones perquè poguéssim votar, i abans van lluitar dones perquè, per exemple, poguéssim estudiar a la universitat. Penseu que no fa tants anys que les dones poden entrar a la universitat, i així tot. I aleshores jo crec que és important mantenir aquesta lluita feminista, perquè encara queda molt per guanyar, i sobretot recordar que si estem on estem és gràcies a les dones que han lluitat abans que nosaltres. Bueno, jo tinc un lector de llibre digital que el faig servir quan vaig a viatge, però realment a mi, com es pot veure, m'agraden els llibres de paper. Jo no sé quin futur té el llibre digital, no sé, de moment sembla que ha arribat a un nivell i s'ha aturat, però en tot cas està aquí per quedar-se, no, jo no puc fer-hi res perquè hi sigui o no hi sigui. Home, a mi el que em sap greu és que les noves tecnologies han arribat en un moment en què en el nostre país encara no hi havia una gran consciència cultural, així com a països com Alemanya, França, Anglaterra tenen una tradició cultural molt gran, aquí no la tenim. Clar, aleshores què ha passat? Que entre la crisi i les noves tecnologies els ingressos dels creadors han caigut moltíssim perquè la gent s'ho baixa sense pagar. Doncs mira, m'agradaria que durés una mica això de fer de diputada, perquè m'agrada molt el que estic fent. Jo porto totes les qüestions d'infància, porto les qüestions d'igualtat, porto el tercer sector, porto l'educació inclusiva, porto cultura, porto moltes coses que m'interessen moltíssim i que veig que puc ajudar. I per tant, sé que aquesta legislatura és teòricament molt curta, m'agradaria que pogués ser més llarga, però en qualsevol cas, en el moment en què deixi la política, seré escriptora. De fet, no he deixat de ser-ho perquè estic escrivint, com que tinc molt poquet temps, però vaig escrivint.